La Valèria va trobar una clau misteriosa al bosc. La clau ets tu. Quin significat amagava aquella frase? Hi havia més secrets per descobrir? Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui estic aquí amb el Rufus per seguir amb les aventures de la Valèria. Ens acompanyeu? La Valèria no podia dormir. El mirall i la frase enigmàtica li rondaven pel cap. Sense pensar-s'ho gaire, es va aixecar del llit, es va posar una jaqueta i va sortir de casa. El bosc era ple de sons nocturns, el cant suau d'un mussol, el fregament de les fulles amb la brisa i el xiu-xiueig de les branques. Però de sobte, un altre so es va afegir, un riure petit i entremaliat. La Valèria es va aturar en sec. Algú la vigilava? Va girar el cap de banda i banda, però no veia res. Hola, que hi ha algú? Silenci. Però quan va fer un pas endavant, alguna cosa va saltar d'un arbre i va aterrar davant seu amb un bot àgil. Era una criatura petita, no més alta que un conill, amb unes orelles punxegudes i uns ulls grans i brillants, com estrelles enmig de la foscor. La seva pell tenia un to daurat suau i els seus cabells d'un blau intens. Es movia com si tingués vida pròpia. Portava una capa de fulles cosides i uns paücs fets de molsa. I el més curiós de tots, un somriure trapella ple de diversió i misteri. Ben trobada, Valèria! No és fàcil que els humans em vegin, però tu ets especial. La Valèria va obrir els ulls com taronges. Com saps el meu nom i qui ets tu? El follet va fer una petita cabriola i es va sacsejar la capa de fulles. Jo sóc en Llumet, guardià dels secrets del bosc. I tu has trobat la clau, veritat? La clau de les pors i els somnis. La Valèria va treure de la butxaca aquella clau petita. Sí, però no entenc què vol dir la frase del mirall. El Llumet va picar de peus a terra amb entusiasme i es va posar a caminar fent giravoltes al seu voltant. Això és perquè encara et falta aprendre una cosa molt important. Saps què has après fins ara? He après que si dic puc fer-ho, amb força puc enfrontar-me a les meves pors. El Llumet va aplaudir amb les seves manetes diminutes. Molt bé, Valèria, però saps què passa quan una por no desapareix de seguida? Què fas quan ho intentes una vegada i no et surt bé? La Valèria es va quedar en silenci. Doncs m'espanto, crec que no sóc prou bona i vull deixar-ho estar. El follet es va apropar més. Aquí és on entra la meva part preferida. Has d'aprendre el poder de la paciència i la confiança en el temps. La Valèria el va mirar amb curiositat. I com ho puc fer, això? El follet va assenyalar un camí estret entre els arbres, cobert per una boira espessa i platejada. Travessant el camí de la boira. Però atenció, no es veu al final. No podràs córrer ni saber quan trigaràs. Només podràs fer una cosa, confiar i fer un pas rere l'altre. La Valèria va mirar el camí i va sentir un calfred a l'esquena. No veure al final la posava una mica nerviosa. Vinga, va, crida-ho ben fort. La Valèria va respirar fort. Puc fer-ho! I va fer el primer pas dins de la boira. Al principi només veia blancor i res més. El cor li bategava molt ràpid. Però va recordar les paraules del Llumet. No vulguis saber-ho tot de cop. Fes un pas i després l'altre. Així que
Va fer un pas rere l'altre. Primer un i després un altre. La boira era espessa, però la Valèria va començar a notar una cosa. Si confiava en el temps i avançava sense pressa, la boira es dissipava sola. I quan menys s'ho esperava, la boira es va esvair completament. I davant seu va aparèixer una clariana il·luminada per la lluna. Enmig del cercle de llum, el llumet l'esperava, assegut sobre una pedra amb un somriure d'orella a orella. Ho has aconseguit! No perquè has vist tot clar des del principi, sinó perquè has après a confiar. La Valèria va sentir un calfred de satisfacció. Per primera vegada no es preocupava per córrer ni per saber totes les respostes. El llumet es va apropar i li va donar un tros de paper antic amb un símbol estrany. Què és això? És una pista pel pròxim viatge i una nova clau per obrir nous misteris. La Valèria el va mirar amb atenció i intrigada. Què significava aquell símbol? Ho descobrirem en el pròxim capítol. Fins la propera!